Alzira acollí l'homenatge a les falleres majors de la Comunitat Valenciana amb motiu del 125 aniversari de les falles d'Alzira. Presidents i falleres majors de més de 40 juntes locals es reuniren a la capital de la Ribera Alta, entre elles la Junta Central Fallera i les falleres majors de València. A l'Ajuntament hi va tindre lloc la recepció per part de les autoritats i de les falleres majors d'Alzira de 2014, Maria Esplugues i Maria Natxer. Com a colofó de tots els actes de celebració de 125 aniversari de la creació de les falles d'Alzira, crec que suposa un fin de festa espectacular que Alzira puga albergar l'encontre que se fa en caràcter anual en distintes localitats de la Comunitat Valenciana, en la que se congreguen les més de 40 juntes locals, diferents juntes locals de la nostra comunitat, i que per tant és el broche d'or a un any que ha sigut molt intens, com no podia ser d'una altra manera, tenint en compte la categoria, la història i la tradició de les falles d'Alzira. Després de la recepció va tindre lloc una cercavila pels diferents carrers del poble fins a arribar al Gran Teatre. Des de Torrent, des de Benicarló, Alacant, moltes no, han volgut compartir amb nosaltres, principalment les falleres majors de València, que sempre li donen no, més categoria sí, cap a l'acte, que després de València, Alzira és la major potència mundial de falles. I encara no hem acabat de celebrar els 125 anys de falles d'Alzira, ja estem preparant també els 10 anys declarat les nostres falles d'interès turístic nacional. Per tant, tanquem una celebració, com són els 125 anys, estem obrint la següent celebració. Les 34 comissions falleres d'Alzira van participar d'este dia tan especial per a la ciutat, que per primera vegada en la història va ser seu d'este acte que celebra amb caràcter anual.